joc, l'Àngelo. Ei, Ethan, a què jugues? Ethan, tio! L'Ethan, quan està amb un videojoc, desconnecta absolutament. Mireu. És molt més probable que ens faci cas si li parlem com jugadors experts. Fixa-t'hi bé. Ja veig que estàs fet un programmer. Quins aquí tens a la miniconsola? El conill llançaflames. M'he passat tota la nit jugant-hi. És al·lucinant. Està bé el llançaflames, però a mi no m'hi veureu mai enganxat a un videojoc. Jo no sóc tan dèbil. Sí! Fora de joc! Àngelo, suposo que no estàs fent deure jugant amb la maquineta. T'hi has passat tot el dia amb aquest trasto. Vols dir que no n'has tingut prou? Ei! L'Àngelo s'hi passa massa estona amb aquest joc. Es passa tot el dia encantat davant de la pantalla. Què? Que em dius alguna cosa? Té, guarda'l. I sobretot no hi deixis jugar l'Àngelo. Caso amb les deesses de la Polinèsia. Què és això? Oh, és aquí, el meu estimat conill llançaflames. Fantàstic! No en deixis cap de zombi. I has passat de nivell. Au, va, ara em toca a mi. Oh, no. Es veu que és pel teu bé. Mireu lo que ficat que hi està. Però no passa res. No em costarà gaire recuperar la meva maquineta. Ja fa 2 dies que la té el pare. No suporto veure com es passa tot el dia rostint zombis sense mi. Pare, suposo que no puc tornar a les 10 aquesta nit, oi? I tant, fes el que vulguis. Ah, sí? I em dones $50 per sortir? Gràcies per haver-li ensenyat a jugar, això. Ets el millor. A més de quedar-me sense jugar, ara resulta que l'Helena se'n beneficia. No em queda cap altra opció. Hauré de fer el sacrifici dels sacrificis. Pare, que m'ensenyes la teva col·lecció? De veritat? Que vols veure la meva col·lecció de verdures que s'assemblen una mica a les estrelles del cinema mut? Aquesta xirivia, depèn de per on li toca la llum, s'assembla una mica en Buster Keaton. I si et poses ganyo, t'adonaràs que aquest moniato té una certa retirada en Fatty Arbuckle. Aquesta tortura és l'estratègia número 1. Aficions. Els adults col·leccionen coses molt avorrides i flipen quan els seus fills s'interessen per les seves col·leccions. I mira, aquest gingebre és ben igual que la Greta Garbo, però t'has de ruixar els ulls amb una mica d'aigua. Espero que ens serveixi per distreure'l del videojoc. Àngelo, vine'm a buscar. Juga amb mi. Fill, en aquesta estona que he passat amb tu m'he adonat que he sigut tan soca de perdre el temps. Amb aquesta afició tan ridícula. Estic molt content que hàgim pogut parlar de tot això. Ja fa 3 dies seguits que jugues a aquest videojoc sense parar. Estratègia número 2. Fer-lo entrar en raó. Pare, vols dir que passar-te tot el dia jugant a això no pot ser una amenaça per la teva seguretat? Tu ets el que sempre dius que la seguretat és el primer. Gràcies, però ja sóc gran. La gent despistada té un 52% més de probabilitats de patir accidents. Vigila! L'important, fill meu, és estar sempre pendent del que passa al teu voltant. Ostres, està més que al·lucinat el meu pare amb aquest joc. Però què vol dir tot això? Li he de prendre aquest joc al meu pare abans que s'acabi matant. Ja, i no és per poder-hi tornar a jugar tu? Sí, potser també. Si hi ha una cosa que obsessiona els adults són les responsabilitats.
Li hauré de refrescar la memòria. Pare, avui tornaré a les 11, va bé? I em farien falta $60. Què? Pagar les factures, arreglar la teulada, canviar l'oli del cotxe... Però què fas? Fer que el pare es desenganxi del meu joc i es torni a fer càrrec de les seves obligacions. Això és com un somni, no l'esguerris. Ah, sí, pare, un altre. Vigila que en Peter no es mengi tota la terra del jardí. Això sí que ho hauria de fer. Espera, tranquil, tu queda't aquí a divertir-te. Ja ho faré jo, tot això. T'hi has fixat que la gespa està molt alta? Ta mare fa dies que et diu que l'hauries de segar. Estaria bé que ho fessis abans que torni de la feina. Oh, i a quina hora torna? Quan el pare comenci a segar, segur que deixa de pensar en el joc. No pot fer totes dues coses. T'has deixat un tros. No ho sé. És que ho porta fatal, el meu pare, això del videojoc. Se t'ha acut res? És evident que està enganxat. No el deixarà estar fins que arribi al final. Exacte! L'única manera de fer que el deixi estar és ajudant-lo a acabar-lo. Com? L'Ethan! Impossible, no. Jo m'hi vaig penjar tant que els meus pares me'l van prendre. Ja fa 4 dies, 11 hores i 19 minuts. El meu cervell encara no ho ha assimilat del tot. Ja, doncs el meu pare ha arribat a uns nivells que són per flipar. El de les dunes de sorra, el de la cafeteria de l'espai exterior... Oh, sí, ja n'he sentit a parlar. Fins i tot hi ha un nivell que vas en una muntanya russa i hi ha una tempesta de meteorits. Quina passada. I que tens unes armes que són al·lucinants. La llimona granada i el llançanadons. La semiautomàtica de xiclets de bola. Tot i que a la vida real una arma com aquesta tindria la pega que el sucre quan s'escalfa. I la multicara 700 és una arma tan brutal, tio, que no es pot ni explicar com és. M'heu convençut, però ni piu els meus pares. Ja m'he acabat els espinacs. Així m'agrada, Àngela. Sóc en Peter, jo. Pare, que em deixes el cotxe aquesta nit? I tant. Aquest videojoc és el millor que hi ha hagut mai en aquesta família. Entrem en acció. Tu, Ethan, espera't aquí. Ets el millor, fantàstic. Es pot saber què fas? Per què parles amb el pare? No el molestis, deixa'l jugar. Te'n recordes que la mare t'ha dit que havies de netejar la Tu teulada? juga tranquil, ja me n'encarrego jo. Senyor Lawrence, vol dir que no va molt lent el joc? No, ja està bé, així. No, jo hi entenc molt. No sé si ho veu, però hi ha molts píxels i vòxels invisibles i la reacció de les ordres està super desfasada. Si no deixa refredar la miniconsola unes 3 hores, al final petarà! I ara sí vaig molt bé. Ja vaig pel nivell G i he aconseguit triplicar la potència del llançaflames. Ostres! Ara no puc parar! I ara què? Ara, ens esperem. 3, 2, 1... M'ha quedat un peu encallat a la xemeneia. Algú potser hauria d'anar a ajudar l'Helena. Ves-li a dir a la mare. És a la feina. D'acord. Vaig ajudar l'Helena i deixaré descansar la maquineta un quart d'hora. Tens 15 minuts per acabar el joc. Tan de pressa impossible. Només és el nivell 41 i hi ha 75 nivells. Però tu pots fer-ho, ets el millor. Tens raó. Per què coi hem de tenir una xemeneia? Se m'ha embrutat la sabata. M'hauràs de portar coll. Vigila, vigila! Ai! Genial! Ja has arribat a l'últim nivell! Ostres, el teu pare ja és aquí! Necessito més temps. Vols que t'ajudi a portar-la? Va, que t'ajudo. Només et falta matar un monstre. Fes pausa. Tu, torna-li la maquineta. Què, ja s'ha refredat? Au! Som-hi, va. Ja està? L'he acabat. Hola, Angelo, què fas?
He pensat que a partir d'ara només jugaré una hora al dia amb la miniconsola, encara que el joc sigui una passada. Oh, molt ben pensat. Jo vaig tirant, Torno a les 12. Què? Ni pensaments. I torna amb les claus del cotxe. M'has esgarrat el somni. Quina gràcia té ara jugar amb això? Li feies a l'acabat. Quina sort que al final tu també te n'hagis adonat. La vida és curta. Anem a fora, va. Genial! I què farem a fora? Anar a comprar el conill llançaflames 2? Fantàstic! Jo també el vull! Corre! Angelo! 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 Un pla perfecte amb un final perfecte.